conseller de presidència del govern de les Illes Balears, autoritats, nobles, clergues, bisbes, cardenals, comerciants, gent de tota mena, condició, estament, categoria i rang, admirable i prou honorada de la població de Mallorca i de les Illes Balears. Agraïm la vostra presència. Volem desitjar a tots, sense cap mena de distinció i diferència, una molt bona tarda i una molt agradable estada a aquest que és el vostre mercat tradicional i artesanal des dia de les Illes Balears. Avui som aquí per inaugurar el mercat que celebrarem des d'aquest dimecres 29 de febrer fins al diumenge 4 de març, per tal d'honorar la celebració d'aquesta diada autonòmica que ha de ser motiu de joia, participació i enaltiment social arreu del conjunt d'aquestes famoses illes. Té un ull marró, molt guapo. Lo hago a propósito, para que te quedes un ratito. Que la tenías olvidada, ¿verdad? ¿La luz o no? Sí, sí. No. Yo sí, el queso sí está. No, pero que no salió la luz. Vale. Maria, esteu a tope, Cèrvol! Obrim! Què feies? Llop! Què feim? Obrim en esconi o no li obrim? Vinga, corre, agafa la porta. I a mi com obris? Obri? I sap què li va dir Cèrvol en esconi? Sap què li va dir? Li va dir, mira. Entra, Coni, li donen les mans. Me pot donar les manetes? I varen anar mirant tots, això?